Què tal? Com esteu? Nosaltres ja tornem a ser aquí, al Va com va. Avui reviurem algun dels moments més intensos, més emotius, d'aquesta festa dels 20 anys de Canal Reus que vam gaudir dissabte passat. I atenció, perquè també parlarem de salut bucodental, perquè les càries és una de les malalties més freqüents a Catalunya. En parlarem amb un odontòleg i, finalment, omplirem el plató del Va com va de màgia. Arrenquem amb tot això i molt més aquí, al Va com va. Gerard, benvingut, perquè ja tornem a ser dimarts i, per tant, ja ho sabeu, el Gerard ve cada dimarts perquè hem de parlar una mica de què s'està comentant per les xarxes, però avui farem una mica de programa especial i, sobretot, parlarem de què es va parlar a les xarxes, què és el que es va dir, reviurem alguns moments d'aquesta festa dels 20 anys, oi, Gerard? Perquè va ser un dia intens i l'ocasió s'ho val. No sé com ho vas veure tu, que vas estar seguint tot el dia què s'estava dient per les xarxes. Home, jo crec que es va notar que era un dia especial, no només per la gent que formem part de Canal Reus, sinó per la gent de la ciutat, perquè ja durant els dies anteriors, però durant el dia de la festa encara més, ciutadans, entitats, gent que col·laborava, gent que estava a la plaça Mercadal, tothom, diguem, era el tema en què es parlava, era el tema del cap de setmana a Reus, era la festa dels 20 anys de Canal Reus. Què es va dir exactament? Quins són algunes de les dades que podríem tenir dels espectadors que ens van seguir aquell dia? Bé, nosaltres vam estar monitoritzant una mica tota la gent de xarxes, què deia la gent, tuits, etcètera, etcètera, i vam recollir també algunes dades, no només d'internet, sinó també d'audiència, que són les que hem publicat aquests dies. Per exemple, per començar a situar la gent de la magnitud de l'acte que vam fer, hi havia uns 500 músics implicats, a dalt de l'escenari, músics, presentadors, etcètera, etcètera. Tenim un dels gràfics que ara mateix els nostres companys ens el posaran perquè puguem veure també millor les dades d'aquell dia. Després, 1.500 assistents, això va ser la gent que va venir a la tarda a la plaça del Mercadal, més o menys, per tant, ja és un volum d'acte gran, i 50.000 espectadors, que són els que ens van seguir per la tele i també amb les remissions que van fer. Per tant, això només d'entrada ja ens situa que no era un acte qualsevol, sinó una cosa una mica gran. I a part, a xarxes, el tema va tenir molta vida, perquè, per exemple, només a Facebook vam arribar a més de 25.000 persones, a nivell del Facebook Live, més quasi 3.000 persones ho van seguir també només per Facebook, el hashtag CanalReus20anys, que es feia servir a Twitter, però també a Instagram, va tenir més d'1.200.000 impressions, per tant, entre gent que el comentava, gent que retuitejava, gent que arribava, etcètera, etcètera, i a Instagram, per exemple, que tothom es va dedicar a penjar fotos i vídeos, va tenir més de 20.000 impressions també al mateix hashtag, a part de molts Instagrams, històries que la gent penjava, vídeos, selfies, jo crec que tothom que més o menys seguia algú de Reus a les xarxes socials va veure que aquest cap de setmana passaven coses a la plaça Mercadal. De fet, ens has seleccionat algunes de les felicitacions que vam rebre a través de Twitter, oi, Gerard? Que ningú s'enfadi per això, perquè n'hem rebut moltíssimes. No, a veure, hem destacat alguns missatges dels que vam anar veient. Per exemple, missatges de gent que es dirigia a Canal Reus felicitant-nos. Tenim l'escola Alberic, que ens va fer un missatge de felicitació. També el Reus Deportiu. Ara l'estem veient, eh? I també els xiquets de Reus, que també... Per tant, gent i entitats de la ciutat. Després, a nivell particular, també sou molts els que ens vau fer arribar el missatge a xarxes en privat, a partits, sindicats, etcètera, etcètera. Hem fet una petita selecció i també hem seleccionat algunes de les imatges divertides que vau penjar vosaltres mateixos a les xarxes aquell dia. Un dels gadgets que més va triomfar van ser les ulleres dels 20 anys. Per allà la gent que vau venir a la plaça vau veure que us ho vam donar. I gent com els gegants fadrins, la gent dels gegants de Reus, una noia que es diu Júlia també va penjar la seva imatge, i els portadors del lleó petit. Són diverses gent que han penjat aquestes fotos divertides que hem anat trobant. Per tant, jo crec que tothom que arribava a la plaça mentre feia temps, a la que li donàvem les ulleres, el primer que feia era fer-se un selfie, compartir-lo, enviar-ho als grups de WhatsApp. Per tant, jo crec que es va viure la festa molt intensament a la plaça, però també molt intensament a través de la resta de canals digitals que tenim. També, Gerard, vam repartir un premi el dia dels 20 anys, el dia de la festa, un premi que vam fer un sorteig, no?, a través de les xarxes socials. Sí, també vinculat amb les xarxes. Els dies anteriors us vam estar preguntant quin era el vostre millor record de fa 20 anys,
i la gent que quan hi és el sorteig li vam entregar el premi gentilesa de la gent de Carola, que són uns 50 euros en compres al seu establiment. També va ser un moment divertit quan li vam donar a la mare de la guanyadora, perquè la guanyadora no va poder venir perquè per temes personals, però vam muntar aquí una mica també tot un set que va ser divertit i també venia d'un concurs de xarxes socials. Per tant, podeu veure que els concursos que fem són reals, tenen guanyador i per tant us animem a participar-hi. La Marta Nus va ser la guanyadora, aquí veiem les imatges de també amb expresentadors de la casa, doncs, que vam donar aquest premi una mica tots junts, totes les cares que han passat aquests 20 anys per Canal Reus. Bé, la festa tot plegat va començar a 6:45 de la tarda, amb cercaviles des de diversos punts de la ciutat, amb moltíssima gent, moltíssims músics, que ara ho dèiem, que hem de destacar que va ser molta feina, no?, perquè coordinar totes les cercaviles que venien des dels diferents punts fins a la plaça del Mercadal, doncs hi va haver un assaig molt previ de preparació del director musical, del Jordi Salvador, de la Carlota. Tenim imatges també de l'assaig per poder arribar a aquesta tronada musical que va ser sobretot molt reusenca. Sí, home, jo crec que si es feia 20 anys de Canal Reus i ho fas a la plaça Mercadal, alguna referència a la tronada, i en aquest cas musical, jo crec que va ser una bona forma d'encertar. I ara també que parlàvem dels assajos i de les xarxes socials, la gent que segueixi, per exemple, el Jordi Salvador a Instagram o la Carlota, és una forma d'anar veient pinzellades, perquè anaven ensenyant, donaven petits spoilers per donar pistes del que passaria, per tant, una forma de veure també l'esdeveniment des de dins era seguir la gent que l'organitzava, seguir també a Canal Reus, però una altra utilitat que jo crec que va ser bona de les xarxes, que és anar generant expectatives. La gent sabia que s'estava preparant alguna cosa gros, però no coneixien els detalls. Un altre dels moments també que podríem destacar és el moment Bages, Josep Bages i Ariel Santamaría, amb aquest Tots som de Reus, que la veritat és que la plaça va esclatar i déu-n'hi-do, va ser un moment també molt divertit. Aquest, jo crec que aquesta combinació, tant Juanchi per un costat, tant RTV, jo crec que és una cançó que tothom de Reus coneix, i veure aquests dos personatges, que per motius diferents, però són molt coneguts a la ciutat, cantant junts, jo crec que també ho vam veure, va ser un dels moments en què a Twitter, a Instagram, tothom va començar a comentar-ho. Un altre dels moments, no només l'Ariel i el Josep Bages també van cantar, sinó que al final ens hi vam sumar tots en un moment molt emotiu, també, un final amb la cançó del Bon Dia. Estem veient ara imatges del assaig del Bon Dia que vam fer el dijous previ, perquè, a veure, alguns vam desafinar una mica, això és així, però l'assaig hi era, per tant, l'assaig hi era i al final encara va quedar bastant rodonet. També, si voleu, aquí mateix estem veient les imatges d'aquell moment, on, atenció, Carles Pellicer també hi era, Jo crec que va ser ja la cirereta. Quan muntes un acte així, que aconseguir que l'alcalde de Reus acabi saltant i ballant a l'escenari, era la mostra que era un dia especial. A mi em va recordar una mica a final de Jocs Olímpics, allò, atletes bajen de l'escenari, en aquell moment amb tothom a dalt donant-ho tot, els músics que havien cantat, els presentadors de la casa que havíeu intentat cantar, també va ser una mica al final. Que havíeu intentat cantar. Al final de festa, jo crec que... Bé, són molts moments els que podem reviure i que encara estem païnt entre tots. El que podeu fer és veure com es va organitzar aquesta festa. Serà aquest divendres a 8:45 de la nit a Canal Reus i després a 9:00 es tornarà a repetir tota la gala. Però és el moment de dir el guanyador de la crida de la setmana passada que fem recordatori. La pregunta era amb què no us poseu d'acord a la vostra família, i el guanyador que direm ara mateix s'emportarà aquest llibre del Peret Ganxet, que pot venir a recollir quan vulgui per aquí, per la casa. Sí, hem tornat a tenir molta participació. Es nota que els temes aquests de disputes familiars agraden. Llegiré alguns dels que heu participat. Per exemple, la Petit Renard Bleu ens va dir a través d'Instagram que es barallen a casa seva en què fer pels dinars de diumenge. La Mocubi també a través d'Instagram en el volum de la televisió. Molts missatges d'aquests, del comandament, de què mirar la tele. Després també a través de Facebook la Dori Serena, futbol sí o no. I finalment, de tots els participants, hem fet el sorteig i la guanyadora, que va participar a través de Facebook, es diu Noelia Bea Secall, i ens va explicar que el tema de debat a casa seva és on anar de vacances, si mar o muntanya. Per tant, s'emporta aquest llibre del Peret Ganxet. Exacte, i és el moment de fer una nova crida, atenció, perquè el guanyador es podrà endur aquest disc políticament guanxi de l'Ariel Santamaría, perquè va ser un dels protagonistes, ara ho veiem, de la festa dels 20 anys. I quina és la crida d'aquesta setmana, Gerard? Bé, doncs si parlem de festes, portem molt de temps explicant-vos la festa dels 20 anys, la pregunta és, segons vosaltres, què no hi pot faltar en una festa d'aniversari? Ja sigui quina música, quins acompanyants, el que vulgueu. Teniu barra lliure per explicar-nos i podeu guanyar aquest CD, que hi ha el tema dels que parlàvem, de Tots som de Reus. Jo crec que es queda tot ben lligat amb la festa dels 20 anys, la crida i el premi. Per cert, Canal Reus ha fet 20 anys, però també ha fet l'aniversari al Coca, també el felicitem.
molt ràpidament, abans d'acabar la secció, què és el que no hi pot faltar a la teva festa d'aniversari? Home, els meus companys de feina em van fer un pastís sorpresa, per tant, no hi podeu faltar vosaltres. Molt bé, Gerard, moltes gràcies. Ens veiem la setmana que ve, gràcies per ser aquí. I canviem totalment de tema perquè, com us deia, les càries, són una de les malalties més freqüents a Catalunya i sobretot afecta els nens i nenes. En volem parlar, per què passa això? Per què hi ha gent que té una bona higiene bucodental però, en canvi, segueixen tenint càries? Doncs ara ens acompanya, ara mateix entra per aquí al plató del Va com va, l'Òscar Creus, benvingut. Ell és odontòleg de la clínica Blanca Dent i volíem resoldre alguns d'aquests dubtes, no? Perquè a mi aquestes dades m'han sorprès. Bé, molta gent ho diu sovint, eh? Molta gent té càries, però és realment una de les malalties més freqüents a Catalunya. Sempre ha estat així, sempre hem tingut el problema de les càries, ha sigut pels dentistes, és el que hem de combatre, vale? S'han aconseguit anar millorant any darrere any, però bueno, encara que hem millorat molt, encara hi ha molta prevalença, doncs, degut a l'alimentació, la dieta, els immigrants, però bueno, en principi continuarem treballant perquè es pugui anar millorant la salut bucodental. Hi ha molta gent, com ho dèiem, que tenen una salut bucodental doncs, que fan tota la higiene que es necessita, van al dentista quan toca, però continuen tenint molts problemes d'aquest tipus. Per què passa això? Clar, a la etiologia de la càries, a part de la dieta, que és el menjar dolços, ja sabem tots que afavoreix la càries, a part estan els hàbits, vale? Que si no tens bons hàbits, doncs tens més números de patir càries, però després hi ha un factor genètic molt important. I aquest sempre doncs, influeix en el pH de la saliva, o sigui, potser familiarment tens un índex familiar que et fa que això, per molt que raspallis les dents, continues tenint càries. I també al contrari, hi ha gent que no raspalla i, per exemple, no té càries. Per tant, pot ser que si els teus pares doncs, eren més propensos no, a tenir càries, tu també n'acabis tenint, no? I també, al revés, hi ha gent que doncs no renta les dents o no té una bona higiene bucodental, però en canvi té moltes. Ai, en canvi no en té, no? Correcte. També és veritat que, per exemple, hi ha gent que pateix de gingivitis, de periodontitis, que és la malaltia de les genives. Sí. Llavors, moltes vegades, a veure, no són matemàtiques, eh? Pot passar, hi ha gent que té càries, hi ha gingivitis, pot estar tot combinat, però és molt curiós que gent que pateix de gingivitis o periodontitis, vale? Que és la infecció de les genives, pues no té tantes càries. I això és degut a que la bactèria que produeix la infecció de les genives, vale? Interfereix amb la de la càries per aconseguir a veure qui guanya. Llavors, normalment, com no deixa que es produeixin tantes càries com en un altre cas, i és curiós. Gent que té la boca amb molta infecció de genives i no té càries. Dius, seria una de les altres malalties freqüents, també, sí. Relacionades... Sí, dintre del nostre camp, la càries i la periodontitis són les principals malalties i ho podem sumar a el que és la falta d'espai, que és el mal... Que se soluciona amb ortodòncies la majoria de vegades, que això també és un tema bastant recurrent, perquè cada vegada hi ha més gent que es posa ortodòncies. No sé si l'ortodòncia s'ha de posar en una edat concreta, hi ha un moment que recomaneu doncs, que ja no val la pena? A veure, en principi sempre és recomanable fer revisió als nens, sobretot a partir dels 6 anys. A veure, si algú vol veure el nen abans perquè té algun problema, pues, en quan sigui, no hi ha una edat exacta per portar un nen al dentista. Però jo crec que a partir dels 6 anys és quasi obligatori, vale? I periòdicament, una vegada a l'any, tant per nens com per adults, anar fent revisions. Perquè, clar, contra més abans agafem el cas del problema de maloclusió, possiblement el solucionarem molt més fàcilment que si esperem a una edat més avançada. No? Contra abans agafi el problema, doncs molt millor. Però no hi ha límit d'edat. És a dir, es poden posar ortodòncia quan sigui, a l'edat que sigui. Suposo que també si ets molt petit, potser espereu una mica, pot ser que les dents s'acabin de moure o... A veure, hi ha diferents tipus d'ortodòncia, vale? Llavors, clar, si ets més petit, doncs, fa un tipus d'ortodòncia que és més aviat doncs, amb aparells de treure i posar, i quan surten les dents definitives, que no és hasta els 12 anys aproximadament, que és quan ja se col·loquen els aparatos que coneixem tots com a bràquets. Vale? Avui en dia hi ha bràquets de metall, hi ha bràquets de porcelana, inclús invisibles, que és una altra tècnica, però bueno, és un món molt extens. Ens has portat, ara aquí ho ensenyem, uns raspalls de dents, i també tinc aquí un raspall de dents elèctric perquè, atenció, hem trobat una dada molt interessant, és que l'any 2003 el raspall de dents va ser escollit com a invent número 1 en el qual les persones no podrien viure, sense les persones en un raspall de dents doncs, no podrien viure. És curiós, A mi m'ha sorprès moltíssim perquè
realment és una cosa que els americans, els nord-americans, fan aquestes enquestes, perquè la veritat és que és curiós que algú es dediqui a fer... I és l'invent més important per sobreviure. O sigui, els americans prefereixen un raspall de dents abans que un mòbil o un microones o un cotxe. És que és molt curiós. Això va ser l'any 2003, hauríem de veure quins són els invents que han anat passant, però bé, va rebre aquest reconeixement. Tenim aquí un raspall de dents elèctric i raspall de dents, diguéssim, convencional, perquè també d'això hi ha molta polèmica. Sí. Què és més recomanable, a veure? A veure, en principi, el primer és recomanable fer servir el raspall de dents, sigui una cosa o l'altra, això és el més recomanable. ¿Vale? Molt bé. A partir d'aquí, en principi, si tenim un raspall elèctric, i fem el mateix que amb un de convencional, teòricament té que ser millor, perquè en teoria estem fent els mateixos moviments, estem fent al mateix temps, les mateixes vegades, tot igual, però a part el raspall elèctric pues, vibra, ¿vale? Con lo qual teòricament tenim que tindre un millor resultat. Però clar, això és una controvèrsia que ningú encara ho ha aclarit 100%. Per què? Perquè què passa? Que moltes vegades la gent amb el raspall elèctric se pensen que és automàtic i llavors ho fan servir malament. Mm. I llavors es converteix en tot el contrari. És potser pitjor que el millor manual que sabem que hem de raspallar nosaltres. És a dir, encara que sigui elèctric i per tant ja fa aquest moviment, també l'hem de passar, suposo. Igual. I més o menys, quants minuts hem d'estar raspallant-nos les dents? Aproximadament entre 2 i 3 minuts. Cada vegada i 3 vegades al dia després de cada àpat. Que déu-n'hi-do, són bastants, eh? Sí, però... Després, pel que fa al raspall de dents convencional, n'hi ha de molts tipus, perquè de vegades vas a la farmàcia i en trobes moltíssims. Sí. No sé si és igual quin utilitzem, sinó també la manera d'utilitzar-lo, o hem de vigilar... A veure, en condicions normals, el raspall, l'important, té que ser un raspall convencional. ¿Vale? Jo he portat aquí algun raspall sí. de formes diferents, però són per casos especials. Pues, aquell d'allí, per exemple, és per pròtesis d'implants. Aquest. Sí. Aquests més petitons són interproximals, que serveixen per passar entre les dents, i els altres, aquest és un raspall convencional, el que tens ara mateix. Què té que tindre? Pues que estigui en bon estat, que tingui bon estat i que tingui un tamany més o menys aproximadament com aquest, que no sigui molt petit, que no sigui molt gran, que pugui fer mal, i que estigui sobretot en bon estat. I això que em deies que també ho hauríem d'utilitzar, no? Bueno, això és, no, això en condicions normals, això s'utilitza quan hi ha problemes que ha de passar, el raspall ha de passar entre dent i dent amb la geniva. O sigui, si això, tenim una boca sana, amb no una boca sana no passaria no això, et faries mal. Raspall de dents, cada quan l'hem de canviar? Perquè ho deies, és important que estigui en bon estat. Sí, recomanen cada 3 mesos. Cada 3 mesos? Sí, però també és veritat que depèn de l'ús de la persona i de la força que faci. Llavors, com a 3 mesos podríem posar-ho com a guia, però jo aniria mirant el raspall com està. Si veiem que estan obert, pues canviar-lo. O sigui, hi ha gent que inclús recomana una vegada al mes. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. Bé, podríem seguir parlant de moltíssimes coses, sobretot això, perquè si no tenim una bona higiene bucodental i no ens cuidem bé, no anem al dentista, tot sovint el que pot passar és que també després ens caiguin les dents. Bé, cada quan hauríem d'anar al dentista? Es recomano una vegada, mínimament una vegada a l'any. Una vegada a l'any per fer una revisió i també fer una neteja? Correcte. Nosaltres, normalment, el sistema que tenim muntat és... donem visita per fer la primera visita amb el dentista es fa una revisió general on fem radiografies, es fa un primer control i a partir d'aleshores, una vegada a l'any, se fa una neteja. Així podem anar controlant l'evolució d'aquest pacient i si veiem, la higienista veu algun problema, doncs llavors deriva al dentista i així d'una forma, sense que es faci molt pesat, perquè clar, si hem d'anar a fer una neteja i anar un altre dia al dentista, la gent a vegades prefereix que el mateix dia aclarir-ho tot, aprofitar-ho. ¿Vale? Llavors és aquest sistema que ens funciona molt bé i crec que és com s'ha de fer una vegada al dentista. Vas a fer la neteja, que estàs bé, hasta l'any que ve. Perfecte, fins l'any que ve. Molt bé. Que tens algun problema? Pues te mira. És com les visites rutinàries que hem de fer també al metge, les analítiques habituals. És la millor forma de prevenir un problema. Exacte, ja ho pots ben dir. Òscar, moltes gràcies per acompanyar-nos. Seguirem parlant segur d'aquests problemes bucodentals que sovint ens generen alguns dubtes. Avui ja n'hem aclarit uns quants. Moltes gràcies per ser aquí. Moltes gràcies a tu. El Va com va. I ara estigueu atents, espectadors del Va com va, perquè el que farem és omplir el plató de màgia. Doncs m'acompanya aquí al plató del Va com va el mag
Flus, és el Rafel, perquè, com us deia, tot just ahir inaugurava l'escola de màgia. Benvingut, Rafel. Estrenem aquest racó del Back on Back que encara els nostres espectadors no havien vist, perquè, ara us ho deia fa un moment, ahir inauguraves aquesta escola de màgia, l'única escola de màgia d'aquí del territori de Reus i del territori, oi? Es diu Art Màgic. Sí, sí, Art Màgic. I, bueno, me fa molta il·lusió estrenar també Raconet, perquè jo també estreno escola. Llavors, pues, estrenem els dos, què et sembla? Em sembla perfecte. Quina formació tindran els nens i nenes? O no sé si també és per adults? Sí. L'escola va dirigida a tothom que vulgui aprendre màgia i iniciar-se, no? Perquè hi ha moltes opcions avui en dia per iniciar-se en la màgia, moltes plataformes digitals, hi ha internet, però començar des de zero i sol és difícil. Encara que tinguis internet, ningú et pot corregir a través de la xarxa. En canvi, si tens un professor, una escola, pues, sempre és com els passos que fas són sempre més ferms. Per tant, rebran formació i es podran compartir amb un mag. Rafel, m'has portat dos trucs, però comencem pel primer, perquè així... Ah, sí, i tant. Què et sembla? Ja el veig aquí Mira, preparat. Mira, bueno, farem alguna cosa amb cartes, que els mags sempre els agraden les cartes. Sempre fem servir les cartes. És veritat, és veritat. I llavors només es tens que tocar una. Va. I és important que jo no la vegi, però tu toca-la, agafa la que vulguis. I els espectadors sí que la poden veure. Sí, la pots ensenyar a càmera. L'ensenyem a càmera, el Rafel no mira. Sí. La tenim clara, La poses aquí, sisplau. Ja està. La poso aquí, Aquí. Per aquí, no? És aquesta? Sí. Sí. Que tothom la vegi, que està per aquí ficada, I tu mateixa, pitja-la cap al fons, així. Sí. Molt bé. Perquè d'aquesta manera la carta està completament perduda. I atenció, bueno, inclús si fem així, no? És una d'aquestes que està pel mig, segurament. Però jo no l'he vista. Però he portat un company mag, que és el primer alumne que he tingut a l'escola, que es diu Pérez, com l'alcalde d'abans. Com el ratolinet. Sí, el ratolinet. Quan ens cauen les dents, que ara en parlàvem. Llavors, fixa't bé que és curiós, perquè ell és màgic. I ja de seguida troba una carta. Quina carta era la teva? Bueno, tothom l'ha vist, no sé si la recordes. Era... Bueno, no pateixis, era aquesta. Era aquesta. Sí, la podem ensenyar a càmera. Molt bé, sí. Era aquesta. Oh, el dos de trèvol. Mira, dóna-li les gràcies, saluda el meu ratolinet. Però llavors... Com ho ha sabut el ratolinet? Això no es pot explicar, no ens bueno, pots explicar aquí cap truc. No. A la meva escola no. Sí, a la meva escola ho explicarem. Si aneu a l'escola del Rafel, potser l'expliqueu, perquè Rafel, a tu no et ve això de ser mag? Bé, bueno, a mi jo vaig començar des de molt nen. El meu pare em va fer un joc un dia, una tarda, perquè ell feia jocs de mans, i em va quedar gravat, em va contagiar amb el virus de la màgia, i llavors, des de llavors, no he deixat d'estudiar màgia. De fet, tinc una biblioteca de més de 2.000 llibres de màgia, que, en la qual doncs, m'he format anant a altres congressos, conferències, visitant mags, portant mags a casa meva, organitzant actuacions al Teatre Bravium, amb els meus companys de l'Amic, que ara que hem canviat de nom, però... I ara una escola. Sí. A més, avui ens has portat un joc que haurem de jugar al 3 en ratlla, m'has dit, amb sí, una sorpresa jugar, final. Sí, em sembla que me'n recordo. Ara fa temps que no jugo, però em sembla que me'n recordo. Bueno, com que veig que tu saps jugar bastant, començaré jo, no? Saps com se juga, no? Sí. Hi ha dos figures, un cercle i una X, i llavors jo posaré el cercle aquí, i tu pots escollir on vols posar la X. Per exemple, aquí. Aquí. Doncs la posarem aquí. I ara es tracta d'anar fent el 3 en ratlla. Juguem, vinga. Com que em toca a mi... Pues la posaré aquí, a veure si això aguanta. Espera't un moment. Aguanta, així, i tant. La posarem així. Val. Així. Jo posaré aquí. Aquí. Ah, no vols perdre, Molt bé, molt bé, molt intel·ligent per la teva part. Em pensava que sabies jugar menys, Bueno, pues ara em toca a mi, no? Home, doncs jo la poso... a veure si... No, aquí la posaré, perquè veig que aquí està com molt sola. A veure. I llavors... A veure, no jo sé... Jo aquí. Aquí, segur? Home, perquè... sí, no? A veure, no sé, perquè pensa que això se't juga en diagonal, també, No sé si... Sí, aquí. Bueno, m'ha ajudat. Sort que m'has ajudat, és veritat, és veritat. Perquè si no, haguessis perdut els 200 euros que ens hem jugat. Vaja, no pensàvem en bueno, el diagonal. No sí, passa sí, sí. res. Vale, em toca a mi, mira, per exemple, vaig a jugar, no sé, el posaré, jo què sé, per exemple, aquí. El posaré aquí, jo crec que aquí... Sí, perquè saps què passa? Que si no la poso, si no, la posaràs si no, tu. Jo la posaria, jo la posaràs tu i guanyaràs. Jo la poso aquí, segur. Segur? No home, vols... La pots posar aquí, si vols. No, aquí, bueno, segur, va, segur. Digue. No, perquè llavors, si no, ho tenim abans, difícil. Quasi ho tenim difícil, bueno, doncs a mi només m'ha quedat una opció, per tant, hem quedat amb... Hem quedat empatats, Hem quedat empatats. Vaja, bueno, jo que volia guanyar. Jo també volia guanyar els 200 euros, però crec que en aquest cas no ha guanyat ningú, hem guanyat tots, perquè... Darrere aquesta partida que hem jugat a l'atzar hi ha un petit regal, que espero que funcioni. Ai. No sé, perquè realment això no és un joc de tres en ratlla, sinó és un,
un trencaclosques. I fixeu-vos bé que darrere, a veure que no caigui, poc a poc, podeu veure els que aquesta partida de Canal Reus és la meva postal de felicitació per Canal Reus als seus 20 anys de televisió. Que bonic, Rafer. Moltes gràcies, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui al Bacon Ban. Animem a tots aquells que vulguin ser mags i fer trucs de màgia com aquest que m'has fet, el ratolí. Ai, que ara s'ha mogut! I molts altres més que s'acostin a la teva escola i puguin aprendre'n moltíssim. I tant. Només cal que em busquin per les xarxes, Art Màgic, Escola de Màgia, i em trobaran. I et trobaran. Perfecte, Rafel, moltes gràcies per acompanyar-nos aquí al Bacon Ban. I ens veiem demà, atenció, amb un programa especial amb molta moda.